quina emoció, Joan, eh? Estem molt ben col·locats per veure la cavalcada del papa de broma, eh? Que no és el de broma, president, és el de veritat. Vinga, eh? Joan, crida ben fort amb mi. Juan Pablo, tercero, te quiere el mundo entero. Però què diu, president? Aquest papa no es diu Juan Pablo III. No, escolta, doncs no ho entenc, eh? Perquè després de Juan Pablo II hauria de venir Juan Pablo III. Que no, aquest es diu Benet XVI i és alemany. Com el Schuster. No hace falta dir si és a Damas, no? Eh? Sí, escolta, saps qui li va donar el carnet de soci a Juan Pablo II? Qui? Vaig ser jo, eh? El número de carnet, 108.000. I el primer bono? Sí. El vaig pagar jo. Què diu? Va costar 30.000 pessetes. 30.000 pessetes? I ho va pagar vostè? Sí, però ja ho he oblidat, eh? Era el seu pare. Eh? Ah, hablando del papa de Roma per l'Eixample a sobre, eh? Papa! Papa! No et toquis, Joan! Papa! Papa! He de parlar amb vostè! Porto tant de temps esperant! Ah, què cosa passa, fillo mio? No ploris! Què vol? Una confessione? Una penitència? Una comunione? No, jo vull calerone, eh? Que el Vaticà no em deu 5 milions de pessetes! Ma 5 milions de pessetes? Ma de què cosa? Dels carnets de soci de Juan Pablo II, miri! Els vaig pagar jo, eh? Any 83, 30.000 pessetes. Any 84, 32.000 pessetes. Any 83, 34.000 pessetes. I suma i sigue. 76, 77. I així fins al 2000, eh? Jo vaig pagar religiosament els carnets de Juan Pablo II, eh? Així que són... 5 milions de pessetes! Santa edat, eh? Santa edat! Què? Que si santa edat, que em deu 5 milions! Ma, en aquest moment no porto nada suelti! No deixaré que marxi tan fàcilment! És que porto 28 anys esperant, eh? L'única cosa que tengo de valor és aquest anillo! Mira, Joan! Mira el que m'ha donat el papa! Un anell d'or massís! I és bo! Però, president, aquest és l'anell de Sant Pere! Bueno, Joan, pagant, Sant Pere canta! Però, president, si vostè es posa aquest anell, això significa que... Això significa que... Ara és vostè el nou papa! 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 Josep, Josep, primer! El papa, el culer! Josep, Lluís primer! El papa, el culer! Per favor! No! Josep Lluís primer no, eh? Si aquest papa es diu Benedicto XVI, jo seré... Vendepisos XVII!